Al nord-est d'Àfrica s'endinsa en la inestabilitat i, conseqüentment, en la fam. Ja està passant a Etiòpia, on un inestable alto al foc a la regió del Tigre, fronterera amb el Sudan, no ha evitat que torni la mortalitat per la falta d'aliments en ple període de sequera. Beautiful, bonica. Lletra negra sobre blusar rosa al pit de Sige Shishai, 10 anys, 10 quilos, en lluita contra la mort en aquest hospital de Mekele, la capital de Tigre, Etiòpia. ምግቢ ሕፀረት እውን ነይርዎ ይዎ ብሱቅ ክትወስድ ከላ ብፀባ ብገለ ጌርካ እዩ ዝውሰድ ነይሩ ግን እኹል ምግቢ ኣይረኸበትን ኣይረኸብ መጀመሪያ እውን እኹል ምግቢ ነበረን ያለ መግዛት ደግሞ አቅም የላቸው። ስለዚህ አሁን እሱን መድኃኒት ለማስጀመር ነበር እቅዳችን። እነሱም ሊገዙ አልቻሉም፣ እኛም ፕሮቫይድ ማድረግ አልቻልንም፣ ልናክማት አልቻልንም ማለት ነው። ኢን ቢትዊን ሶ ዊ አር ኦብዘርቪንግ ሄር ዋይል ሺ ኢዝ ጎይንግ ማለት ነው። Desplaçats per la guerra, aquesta és l'autèntica seqüència prèvia a l'onada de morts per la gana al nord d'Etiòpia. El novembre de l'any passat es van aturar els combats després de 2 anys de guerra entre l'exèrcit secessionista de la regió de Tigre, al nord, i els uniformats federals d'Addis Abeba, la capital d'Etiòpia. Però ja havien desplaçat un dels 6 milions de tigrinyes, que se sumen als 20 milions d'etíops més, ja totalment dependents de l'ajuda internacional per menjar. أما سؤالنا لكم من بردهم زوسي دوايم ترحجي زيهم إذا ده زوسي دوايم هوسبيتال ويشعو مستقبلتنا هوسبيتال تبعين حدنا عم خدناس فكاو خير ناس وصل مستقبلات زوسي دواي يزولون زيد شغلتي خلتي تعوي زينا زوسي دواي زيد كابو إزامي. L'alto al foc de moment aguanta en termes generals, però a cada escaramussa es talla la línia de la vida que uneix l'ajuda de l'ONU amb els supervivents de la guerra i de la sequera més greu dels últims 50 anys.